Perquè jo he sigut molt meticulosa, que encara. I malgrat tu molt ben fet, si no està ben fet, ho deixes i ho torno a fer. És a pensar el gust. Ai, que bonico. I no res, i quan vaig a plegar així, vaig a l'any... Ja vaig estar 3 anys, quan als 7 anys m'he pujat, ja sabia cosir, ja sabia tallar i el corte i tot. I la meva germana era de Junta de Santa Teresa, que la vam treure, i entonces traien a les riquetes, però la meva germana la van treure. I va ser de Junta en Marí Macareno. I vaig... I el traje, quan el farem, no tenim diners, com t'han de fer el traje, filla. Ai, clar. Veurem. Jo li dic a ma mare, compra la tela, que jo m'atreviré a fer el traje. Oi, filla, no. I si no és res, després que mos costarà que no podem ni comprar unes espardines, pues se compra la tela, que conforme vulla. Entonces estilava anar de negre a les de Junta. No sé per què, però això era antes. Bueno, en total que li compré la tela a la meva germana negra molt bonica. Feia unes mostretes molt boniques. I vaig, filla, senya, filla, no vaig res dir. Tranquil·la, mare, que jo me faré un patró i la faré bé. Confia en mi que la faré bé. Li faig la bata, la prova, li faig el collar en puntilla que antes estilava en cafè. I la cintura és que la moda, la falda era tota de capa, tota de capa. La va ser tan bonica que va guanyar a totes de la Junta. Des d'entonces, la gent va vindre a cosir i ja no m'han deixat, perquè tan joveneta. Clar. Tinc que cosir tan joveneta si ho arre entre mi. Però com va tindre tanta gent que de venir a la gana de gent, jo no vaig poder deixar-me. I estava ben pagat o va ser d'hores? Jo sempre he cobrat jornal del Nasser. M'ha dit sempre, si era caro o barat no ho sé. Perquè jo sempre feia, sí, ixa, que no sap el que jo, perquè el Nasser és lletra grossa, que ho depèn tot el món, i el meu no és com el d'ells, jo no puc cobrar menys que una que vaig al Nasser. Pues el que se cobrava el dia del Nasser cobrarà jo. Si a mi me costava 2 dies, jornal del Nasser, 2 dies a dia. Si ho feien un dia, jornal del Nasser. El que guanyaven elles, guanyava jo. Ni més ni menys. I damunt jo havia de comprar tots els materials. Si m'ha tingut per cara o barata, no ho sé. Jo només sé que ha tingut moltíssima gent.